La segona pel·lícula del cicle de cinema contra la pobresa i l'exclusió social va aplegar el passat 31 de novembre més de 250 persones a la sala 1 del cinema Alexandra. El film que es va projectar fou Buscando el Sol, un documental de David Blanco que pretén posar rostre a un dels problemes més crus i alhora menys visibles de les nostres ciutats, la desigualtat i la pobresa. Aquest documental, en el que es basa la pel·lícula La sombra del sol, a punt d'estrenar-se, narra la visió de la vida, de la mort, de la fortuna i la duresa del carrer des del punt de vista dels indigents. David Blanco ens explica com va sorgir la idea i quina fou la seva motivació. I d'alguna forma pues era una realitat que me resultava interessant precisament per lo lejana en la que veia aquest tipus de persones con respecto a mi vida, cada vez uno lo ve menos lejano, ¿no? O sea, cuando empieza a investigar, o sea, uno se da cuenta de que la gente, vivir en la calle o acabar en una situación de este tipo es más fácil de lo que uno cree. El tema, entramos porque vivíamos, hablo en plural, porque vivía con mi pareja en el Gótico y oíamos todos los días pues, a los mendigos abajo, las conversaciones que tenían, a la mañana cómo los policías los echaban, las réplicas de los vecinos, y ahí empezamos un poco a investigar qué era lo que pasaba. El cicle de cinema organitzat per Cristianisme i Justícia, Càritas i la Fundació Arrels, que presentava el documental, abordava amb aquest film una problemàtica molt present al nostre dia a dia, però literalment esborrada als nostres ulls. Els indigents que s'han vist arrossegats per la pobresa extrema i que pateixen la marginació crònica que hi va lligada, tenen una manera completament diferent d'entendre l'esperança. Per ells, aquesta esperança està plenament vinculada a les poques mostres d'afecte que poden arrencar d'aquells que ja els han oblidat. Per ells, ja no importen els diners, sinó l'amor i la proximitat que tots necessitem per seguir endavant. Salvador Busquets, director de la Fundació Arrels, explica quines són les actituds que s'haurien d'emprendre tant a nivell institucional com a nivell individual. Les institucions, sobretot administracions públiques, el primer de tot, parar aquest procés que acaba amb un desnonament, és a dir, fer una moratòria de desnonaments per causa econòmica, intentant que ningú hi surti perdent tot, o sigui, distribuir el cost, és a dir, l'entitat financera que pugui cobrar un lloguer just, la persona que pugui continuar amb l'habitatge, l'administració que avali, etc. A nivell individual, el primer de tot, no tancar els ulls, no optar per la solució de salves i quin pugui que les coses van malament, sinó pensar a veure quines són les respostes actualment hi han i quines val la pena de donar suport, fer-ho, aprendre a estar al costat d'aquestes persones, que a vegades és tan senzill com quan els hi dones unes monedes, doncs dir bon dia, com està, si veus que està malament, orientar-los cap a algun centre social, inclús quasi, quasi prendre's la molèstia d'entrar a la web de l'Ajuntament, que hi ha un telèfon d'urgències socials Després del debat amb el director i Salvador Busquets, els espectadors que van assistir a la projecció es van mostrar sensibilitzats per tal de conscienciar el seu entorn. Doncs m'ha semblat molt bé, m'ha agradat molt, he trobat que estava molt ben feta, que a més s'abordava el tema d'una forma molt seriosa, sense caure en, com et diria, en certes coses o cert periodisme que últimament s'està caient, sobretot en determinades televisions, s'ha evitat completament i m'agrada. Esperem que sí, esperem que realment serveixi per conscienciar una mica, no? Aviam, aquí hi havia una sèrie de persones que tots tenim família i llavors, bueno, doncs potser transmetre una mica, no? Mirar que això, aquesta idea s'escampi, no? Aquesta realitat i el que han dit que realment moltes vegades ens hi posem d'esquenes, no? I és veritat, passem de llarg. El pròxim 18 de gener es projectarà l'última pel·lícula del cicle de cinema sobre pobresa i exclusió social al cinema Alexandra. A través del film Endeutats sobre la teranyina de Ferran Vidal s'analitzarà com afecta la crisi a diferents famílies.